finalment, però també la vida té un lloc que coincideix i de tant. Qui és? Exacte, no és una... Thank you.
mobles i les parets de casa s'esvaeixin, ara que he descobert que no sóc res. En aquesta ocasió, Eduard Altaba, Viva Vilavecchia, Ramon Soler, Quico Samsó, Saki Guillem, Joan Alavedra i Néstor Muñoz. Acabarem amb això i tornarem a la nostra. Gràcies. Two words.